tercer i quart de l'optatiu del francès ens representarà Jet Lag. Un fort aplaudiment per tots ells. Molt bé. Actuació tan i tan moguda, tan espectacular. A veure, què en penseu vosaltres? Com? No us ho heu currat gaire, eh? A veure. Heu dit que fe... és de francès, això, no? De francès. A veure, quina paraula en francès heu dit, Laia? Keller. S'ha entès perfectament, eh, que sí? I la coreografia qui l'ha preparat? A veure. La Eva. La Bea, la Eva, a veure. La profe de francès, la responsable de tot això. Que pugi aquí, sisplau. A veure. Bonjour. Quant de temps has necessitat per preparar aquesta fantàstica actuació? No és una actuació, és una cançó mixta, que és francès, que no ha cantat. En tot cas, que la tornin a cantar amb música més baixa, que és el que vaig demanar abans, si no
I són culpa dels tècnics. Molt malament, aquests tècnics. A veure, és que no us podeu ficar tots aquí darrere, pilotonats, tots amagats, el Morenell, tots per aquí darrere, en Jorge, l'Eva, que després no sortiu a la foto. Que la repeteixin, que la repeteixin. Ah, vinga. Tots aquí davant, eh? Només un... Tota no. Jo no els deixo pas tota. Un fragment només, va. Al principi, va. Però veniu aquí davant on estic jo ara. Vinga. Ara. Vinga, va. Un fort aplaudiment, sisplau!
Vinella. Una persona que també podem fer una abraçada molt forta és la Judit Romeu, que tinguis molta sort i trobarem molt a faltar a tu. No tenim de acabar. Demanem que les noies que van filmar el vídeo del flash mob que pugin aquí, perquè tots plegats hem de demostrar si ens en recordem encara. Ara serà un flash mob de veritat filmat per aquí al mig. Com que ara tens l'oportunitat de moure't per aquí, que et vas quedar amb les ganes, d'acord? Noia!